Els alumnes de tercer d'ESO marxen de colònies a Andorra i s'han proposat trobar una empresa per llogar els patinets elèctrics el dia que visitin Andorra la Vella. En Martí ha trobat una empresa que li ha dit que per llogar un patinet hauran de pagar 10 euros l'hora, però que al principi hauran de posar 5 euros. La Júlia, en canvi, ha trobat una altra empresa. Aquesta empresa li ha dit que hauran de pagar 8 euros l'hora, però que al principi hauran de posar tots 10 euros. Quina empresa els anirà millor? Preferiran pagar 10 euros l'hora però pagant menys al principi? O potser volen una hora més barata i haver de pagar més a l'inici de tot? La relació que s'estableix entre els diners que hauran de pagar i el temps que utilitzaran el patinet rep el nom de funció. Per tant, ara ens han aparegut dues variables. D'una banda, els diners que els alumnes gastaran i de l'altra, el temps que estaran utilitzant el patinet. El temps l'anomenarem X i serà la nostra variable independent, perquè nosaltres triarem el seu valor. De la mateixa manera, a la variable dels diners l'anomenarem I, i com que el valor que prenen dependrà del temps, aquesta variable serà la variable dependent. Sempre, en qualsevol funció, variable independent i variable dependent estan relacionades. Recordem, en Martí havia triat una empresa. Aquesta empresa ens deia que havíem de pagar 5 euros fixos més 10 euros cada hora que utilitzéssim el patinet. L'empresa de la Júlia, en canvi, ens deia que el que havíem de pagar, la I, la variable dependent, era igual als 10 euros fixos més 8 euros l'hora, 8x. Totes dues són funcions. Totes dues tenen la variable independent X, temps, i totes dues tenen la variable dependent I, diners. Quan volem representar una funció gràficament, utilitzem un eix de coordenades. Aquest eix està format per l'eix X i l'eix Y. L'eix X sempre serà horitzontal i l'eix Y sempre serà el vertical. Representem ara, per exemple, la funció de l'empresa que havia trobat el Martí, I igual a 5 més 10x. El primer que haurem de fer és realitzar una taula de valors. Donarem valor a la x i després calcularem quin és el valor de la y que correspon a aquest valor de la x. Comencem pel 0. I serà igual a 5 més 10 per 0. Per tant, la i serà igual a 5. Si ara a la x li donem valor 1, el valor de la i serà 5 més 10 per 1, 15. Realment amb dos punts ja podríem dibuixar una recta, però anem a buscar quan la x valgui 2. En aquest cas, 5 més 10 per 2, 25. I així ho podríem fer amb infinits valors. Si marquem aquests punts sobre l'eix de coordenades, veureu que obtindrem, a l'unir-los, una recta. Aquesta recta ens representa totes les relacions que existeixen entre els valors de la x i els valors de la y en el cas de l'empresa que ha triat el Martí. Així, per exemple, posem per cas que jo em pregunto, només amb la representació gràfica, quants diners em costaria llogar el patinet 3 hores. Busco el valor 3 a l'eix d'abscisses i miro a quin valor correspon a l'eix d'ordenades. 3 hores de patinet serien 35 euros.